En aquesta època de contagis, per tal de previndre i donar seguretat a la ciutadania de cara a aquestes festes de Nadal que acabem de passar, l'Ajuntament de Sueca va preparar un dispositiu especial, una campanya especial en la que, entre altres coses, van reforçar la presència de la policia als carrers. Aquestes mesures han permès que la campanya es desenvolupi amb total normalitat i que la gent pugui estar tranquil·la, comprant i fent aquestes coses que tant ens agrada fer als Nadals. Estem, per tal de valorar aquesta campanya, estem amb Manoli Egea, ella és la regidora de comerç d'ací de Sueca. Molt bon dia, Manoli. Bon dia, moltes gràcies per haver vengut. Pues sí, efectivament hem pogut fer tot el que teníem treballant des de feia mesos. Hem pogut, per lo menos, fer aquestes activitats tan importants que són per al comerç local. Jo, si vols, t'explico un poquet tot el que han fet, perquè mira, han fet una mostra de paraors en el qual hem donat 100 euros a cada participant, han sigut 85, crec, participants en total, i després també hem fet un concurs de balcons en el qual els guanyadors, el premi de metàl·lic, tenen que gastar-se-lo en el comerç que han participat fent aquesta mostra de paraors. Després feren també el de la Casa del Pare Noel, que ha sigut un èxit. Els xiquets han disfrutat moltíssim. Que també traguem 5 cartes premiades de 50 euros també per a gastar en el mateix comerç participant en la mostra. I com no, la pista de patinatge, que enguany ha sigut el primer any que ho hem fet, perquè l'altre sí que ja venim treballant-ho anys, però això és el primer any que ho han fet i també ve al voltant del comerç. No? El que volíem era que la gent comprara els seus regals nadalencs al comerç local. De quina forma? Pues, tu vas i compres i per valor de 10 euros se donen un vale. En aquest vale tu pots vindre a patinar. Un màxim de 100, evidentment. I res, sí que hem volgut treballar en guany en totes les mesures de seguretat, com tu has dit antes. És importantíssim. Jo crec que la Covid ha vingut per quedar-se. Ens hem d'acostumar a conviure en ella sempre quan mantinguem totes les mesures, com hem fet en totes les activitats. Sobretot, el principal és la seguretat dels nostres ciutadans i, com no, des d'ací agrair també a la policia local, que ha estat en tot moment, i a Protecció Civil també, que ens ha ajudat en tot moment, per poder tindre la seguretat ja que el ciutadà necessita en el carrer a l'hora de poder eixir per a disfrutar els Nadals. Però això ha sigut també molt important, pues, incrementar aquesta presència, sobretot en zones d'oci, discoteques i demés, algo que ha permès, anem a dir, aquesta part de la nit ha permès que durant el dia pues, la gent estigui tranquil·la pels carrers, cosa que és una, pues, això, és una manera de gaudir dels Nadals de manera lo més normal possible en aquesta nova normalitat que sempre diguem. Sí, que és de veres que el regidor de Seguretat Ciutadana ha apostat també molt, igual com l'alcalde, per ficar molta seguretat, com bé has dit, per els llocs d'oci, per a que la gent pues, mantinga la mascareta i mantinga pues, tota la seguretat que necessiten per a poder estar en el carrer. Manoli Egea, moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta exitosa campanya de Nadal en tantes i tantes activitats i moltíssima sort a totes les activitats que venen per davant ara de cara a Cap d'Any de Veres. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per haver vingut. Moltes gràcies. És important garantir aquesta seguretat de cara a viure en aquesta nova etapa, en aquesta nova etapa de la Covid, en la major normalitat possible i les festes de Nadal pues, no queden fora d'aixòs nous plans de seguretat que estan establint els ajuntaments de la Ribera.